principi estava nerviós perquè no coneixia res i ara ja m'he adaptat. Socials perquè està interessant i s'aprèn també una mica de geografia. La meva assignatura preferida és plàstica perquè m'agrada molt dibuixar i m'ho passo sempre. Doncs ha estat difícil i ha costat una miqueta acostumar-se a tindre tants exàmens seguits, però sí, està bé. Pues, a mi m'ha semblat que està bé perquè a la meva escola no era molt estricta i ara una mica més, però m'agrada.